Fa un mes es va conèixer que un exjugador del club bàsquet granollers havia denunciat un antic entrenador del club per abusos sexuals. Aquesta denúncia n'hi van seguir quatre més d'altres jugadors que descriuen episodis similars. A BOTV m'ha entrevistat el primer denunciant. Explica que altres notícies d'abusos li van fer recordar el que va viure fa més de 25 anys i que si va acabar denunciant el cas va ser per un acte de responsabilitat perquè vol evitar que pugui tornar a passar el mateix. Defensa que el club bàsquet Granollers no té cap culpa del que va succeir en aquells moments i demana que d'una vegada per totes els delictes sexuals no prescriguin i es puguin portar sempre a judici. Jo això ho tenia borrat en la meva ment. Jo això doncs, va passar entre els 11, 12, fins als 14, 15 anys. A eh, partir d'allà, la meva ment, ja fos per xoc, xoc post o per lo que fos, ho va emmagatzemar dintre i ara degut a, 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 a per desgràcia a l'actualitat dels casos maristes i de diversos casos més que han anat sortint doncs a mi em va venir a mi concretament em va venir com vaig saber de la situació d'un noi més o menys de la mateixa edat que va explicar que el seu entrenador de bàsquet entre els 11 i els 13 anys havia abusat d'ell jo sempre ho dic, quan vaig escoltar aquella entrevista ja un abans i un després jo fins a aquell moment no n'era conscient, no n'era conscient, no tenia dintre, no n'era conscient, no sé si més endavant no ho hauria tret, però sí que allò va precipitar els esdeveniments. A partir d'aquell moment jo vaig començar a recordar, el que, el que va començar sent com un petit record o petites visions o com se li diu, petites imatges, van a començar a sortir tot, a sortir tot, i fins que dia d'avui jo diria que <laughs> ho, ho, tinc tot en ment. Tenia molt clar que era un tema de responsabilitat, i ho he parlat inclús amb gent de l'entorn d'aquesta persona, o sigui, aquesta persona és actualment pare, pot ser tiet, pot ser avi el dia de demà, aquesta persona no està bé del cap, està malalta. Jo no dic que sigui dolenta ni bona, això, però no està bé del cap. Si ho ha fet un cop, ho pot fer diverses vegades. Jo crec que l'entorn d'aquesta persona ha de saber el que ha passat i que estigui alerta per si el dia de demà pogués tornar a passar. Que, que a mi va passar... Si, si amb tota aquesta moguda i amb tot el que hi ha hagut s'evita que aquesta persona tingui accés o pugui fer mal a qualsevol nen o adolescent mai més, jo ja en tinc més que el suficient, jo no vull res més. En cap moment he volgut una indemnització, en cap moment he volgut res. que, de fet, més indiferent si no hagués presquit si acaba o no acaba la presó. Hi ha altres persones que els hi ha passat coses amb aquesta persona i no denunciaran, és un tema molt personal i més quan és una cosa que tampoc es pot jutjar així de senzill. A partir d'aquí, bueno, hi ha casos, hi ha el cas d'una persona que és eh, uh, 5, 6, 7 anys més petita que jo, i els altres, més o menys, tots són de la mateixa generació. Dos d'aquests que són de la mateixa generació, entre ells, que són amics, eh, portaven molt temps parlant-ho, moltíssim. Parlaven com 14-15 anys parlant del tema. Tot degut a que van veure un cas d'un entrenador que havien posat a la presó de futbol perquè havia fet equips coses amb els seus jugadors i a partir d'allà ells tenien relació i van dir, ostres, doncs, aquesta persona també hauria estat tancada i portant molts anys parlant del tema. I ha sigut sortir el meu cas. Com per dir, ostres, però sí, i tirar endavant la, les denúncies. El club d'Esquerra Ollés no té res a veure ara, no va tenir res a veure en el seu moment. Crec que la mateixa desgràcia que vaig tenir jo de creuar-me amb un malalt o amb un boig mental, poc a mi, ells es van trobar amb la mateixa situació, i de la mateixa manera que els mecanismes no van saltar ni familiarment ni en el meu entorn, entenc que el club d'Esquerra Ollés tampoc els detectés eren èpoques molt diferents, era probablement era molt més complicat trobar, uh, detectar casos com aquest, val? Però no no en cap moment poso cap culpa ni res en el Club Basquet Graullers, al contrari, al contrari, un guardo molt bons records, molt, tinc moltes amistats de les d'abans i d'ara, d'ara conec a gent que està dins de la junta, conec pares de nens que hi han jugant en el Club Bàsquet Granollers i evidentment actualment no, encara que aquesta persona estigués fins fa poc dintre del club com a directiu no, no tenen res a veure, ni cap responsabilitat ni res de res que en el meu cas està claríssim. Això no hauria de prescriure és com si una persona que va passar en un camp de concentració nazi fa 40 anys i diu no, no, és que ho t'havia prescrit, hi ha coses que no haurien de prescriure mai, per desgràcia la llei és aquesta i ara i avui en dia no es pot fer, no s'hi pot fer res. Hi ha molts països que això no ha prescrit. Hi ha molts països que això no ha prescrit. Un agressor o un violador, com se li vulgui dir, sexual, eh, uh, ho és, ho hagi fet un cop, ho hagi fet 25, però, però ho és. Vale? I hagin passat 25, 10 o 2 anys, ha fet una cosa eh, uh, que és de les pitjors coses que es poden fer en aquest món.